Doncs no va ser el primer nom, com acostuma a passar sovint, no? Va ser un títol que va sortir més endavant, ja quan la pel·lícula estava en procés de preproducció. Sobre guió hi havia un altre títol alternatiu. Però cada vegada que li donàvem voltes a la pel·lícula i que treballàvem en una o una altra direcció, jo me n'adonava que aquests dos vectors, aquestes dues característiques, estaven presents al llarg de tot el metratge, no? I que referien molt bé a diferents qüestions. És a dir, no era un títol tancat, sinó que li deixava un espai a l'espectador per interpretar-lo, però alhora eren dues paraules que ressonaven, jo crec, força al llarg de la història. D'una banda, la protagonista és una dona, no? I la problemàtica, una de les problemàtiques que viu és fonamentalment femenina. No solament ella és una dona, sinó que els altres personatges principals de la pel·lícula també ho són. La singularitat del personatge tenia a veure en què és una pel·lícula narrada en tercera persona, perquè l'anem seguint a tot arreu, però pràcticament no deixa lloc per altres personatges que no siguin ella, l'anem seguint d'una manera molt propera, amb la seva solitud, la singularitat també, no? Per la seva solitud, i sobretot perquè el propòsit de la pel·lícula era tractar un drama particular. Per què va voler retratar aquesta solitud que tens quan vas a un altre lloc? És un fet involuntari per part de la protagonista i és pràcticament inevitable. Ella és una dona migrant que ha vingut al nostre país en busca de treball per poder ajudar econòmicament a la seva parella. Aquí no té gaire suports emocionals, no? Té relacions, però són relacions que estan molt condicionades per al treball, no? Per les feines, per les funcions que compleix ella concretament, però no té suports emocionals, no? I al llarg de la pel·lícula hi havia un conflicte d'una manera molt íntima, gairebé secreta, no? Sense poder-ho compartir amb ningú, no? I llavors aquesta solitud encara s'agrava més, no? La solitud d'una persona que s'hi troba en una cultura que no és la seva, que arriba a un país que parla inclús una altra llengua, i llavors hi ha un procés d'integració que amb tota seguretat demana un esforç i també suposa una sensació de solitud, no? Destaca un positiu el fet que ella, la protagonista, també parli català. Segurament hagués sigut una opció fàcil que tota l'estona hagués parlat en castellà, però heu optat per aquesta integració també lingüística? Bé, estava des del guió, no? Des del guió era un guió que estava escrit de manera bilingüe, no? Primer perquè jo volia reflectir una realitat que és amb la que visc, no? Com et deia, l'idioma és un element de comunicació, però alhora també en un determinat moment, per una persona que ve de fora, pot suposar un obstacle per a aquesta integració. Llavors em semblava que era una qüestió ambivalent que enriquia dramàtica i narrativament la pel·lícula. Després també la pel·lícula va tenir el suport, no? Tant de TV3 com de la televisió valenciana i de les institucions, ICEC, IBAC de València. Llavors això també comporta, no? Un compromís, no? Amb un percentatge de diàlegs, no? Que han de ser en català, i pensaven que era molt adient amb les necessitats de la història. O sigui, jo no volia, en cap moment vaig voler renunciar al fet de que ella hagués d'enfrontar-se a una llengua que no fos la seva. I d'una altra banda penso que també retrata molt bé el personatge amb una qüestió que és molt important, que és la responsabilitat, no? La Nayeli, la protagonista, és una noia molt responsable, és una noia disciplinada, és una noia voluntariosa, i no tinc cap dubte que, tot i que la realitat és molt diversa i és evident que hi ha gent que ve d'altres països i que no fan l'esforç o no poden arribar a integrar-se lingüísticament en la nostra societat, sí que hi ha un percentatge que ho fa, i penso que Nayeli pertany a aquest percentatge. És una noia que en tot moment vol facilitar les coses, i jo estic molt convençut que ella faria aquest pas, és a dir, que des de bon principi faria l'esforç per integrar-se en totes les circumstàncies relatives al nou entorn. Tenint en compte el pes que porta la protagonista, que és bàsicament tota la pel·lícula a l'esquena, la tria de l'actriu va ser un pas crucial. Com va ser aquest procés? Va ser laboriós. No va ser molt llarg, però va ser laboriós, no? Va passar molta gent per al càsting.
hi havia una circumstància que no era definitiva sobre el guió, que era el lloc de procedència. O sigui, ella havia de venir de Llatinoamèrica, això sí que estava molt clar, però el país concret estava obert a l'actriu ideal. Primer vam fer un càsting aquí a Catalunya, aquest el van ampliar al territori espanyol i davant de la situació de que no trobaven l'actriu ideal, no? O jo pensava que cap de les persones que havia passat, sens dubte hi havia algunes actrius que tenien qualitats, però no hi havia cap que reunís, no, totes les característiques que pensava que eren necessàries per la protagonista. Llavors vam incorporar una directora de càsting, no, l'Alejandra Laf, que ens va facilitar accedir a moltes agències de representació de diferents països, de Sud-amèrica, Centroamèrica, i llavors això va ser molt important, perquè hi van dedicar molt de temps, moltes hores a veure diferents candidates, a demanar proves, i fins que va sortir la Vico, no? La Vico Escòrcia, que va ser immediat, no? Va ser una revelació. Vaig veure algunes coses que havia fet anteriorment, era una noia amb molta experiència, també pensava que era important, no? Perquè havia de fer un esforç, era gairebé segur que havia de venir al nostre país, cosa que em semblava que era molt interessant perquè reproduïa el mateix procés d'integració de l'actriu, del personatge, però clar, per ella seria un obstacle, la solitud també la viuria ella durant el temps que estigués aquí, i llavors vaig pensar que el fet de que fos una actriu que ja tenia una experiència, un bagatge, ens facilitaria moltes coses per una pel·lícula com la nostra, no? Que havíem d'afinar molt el tret. I després va haver-hi una qüestió que va ser fonamental i que això va ser una veritable sort, no? Gairebé un miracle, i és que, com parlàvem abans, hi havia un percentatge de diàlegs que havien de ser en català. Llavors, en venir de fora, no? Clar, pràcticament totes les actrius no coneixien la llengua. Tampoc tenien gaire temps per tot aquest procés d'aprenentatge. I van tenir la sort que la Vico, encara que només havia estat a Barcelona una vegada quan era petita i desconeixia el català, però tenia facilitat pels idiomes, no? Sabia francès, i les ganes que tenia d'incorporar-se al projecte doncs van fer la resta. Va venir a Barcelona, li van posar una coach de català, la Irene Ferrer, que la va ajudar a aprendre la fonètica i es va concentrar exclusivament en els seus diàlegs, perquè òbviament no podia aprendre la llengua en tan poc temps. Però tot i així, ella pensava que, quan va venir, va haver-hi un equívoc i ella pensava que hi havia moltes menys seqüències parlades en català de les que finalment va haver-hi. Quan va arribar aquí i ho va descobrir, podria haver-se tirat enrere i en canvi va agafar el toro per les banyes i es va ficar i va aprendre els seus diàlegs d'una manera meravellosa. O sigui, la seva fonètica a mi em sembla sorprenent, no? Jo crec que no hi ha ningú que pugui dubtar que el personatge porta 2 anys i mig vivint a Catalunya, perquè la seva dicció és fabulosa. Fins i tot, temps després, quan la pel·lícula ja va estar acabada, això a finals d'any, i ella va venir a Barcelona per una altra circumstància, li van poder fer una projecció de la pel·lícula, tenia moltes ganes de veure-la, i com ja li quedava una mica enrere, havia de llegir els subtítols per entendre què deia ella mateixa. El personatge de la Nora Navas i d'alguna manera la part de la família catalana ens vam adonar que és un personatge que d'alguna manera no el pots odiar, però que a la vegada cau molt antipàtic, no? Perquè realment són molt bons amb ella i la tracten molt bé, li donen tot el que volen, però també notes una certa distància que m'imagino que és la classe, no? Per què el veu fer d'aquesta manera i no deliberadament dolent, però tampoc, diguem, tan ancorat en la bondat? Perquè en realitat no solament és la construcció del personatge de la Nora, era la voluntat a l'hora de dibuixar tots els personatges de la pel·lícula, o sigui, mostrar tots els clarobscurs que tenim tots els éssers humans, no? Penso que el nostre comportament obeeix sempre a les circumstàncies en les que es trobem i que tots tenim els motius per actuar com actuem. Llavors, per mi això sempre ha estat
una norma que és intentar que tots els personatges tinguin els seus motius. I ja des del guió intentar trobar les seves contradiccions i comprendre'ls, però després a l'hora de treballar amb les actrius i els actors també posar-los de manifest i intentar compartir-ho. És a dir, l'actriu o l'actor ha d'estimar el seu personatge i jo vull estimar a tots els personatges i per això l'única manera és comprendre'ls, saber per què fan el que fan i per què prenen les decisions que prenen, no? I les podem compartir o no com a espectadors i jo com a director o com a guionista, però sempre les entenc, no? I això potser produeix aquest efecte que comentaves de certa distància, però alhora no poder estar contra ell, no poder jutjar-lo. Perquè jo crec que el personatge que interpreta la Nora, l'Andrea, com qualsevol altre, d'alguna manera és víctima de les seves circumstàncies i les seves circumstàncies no tenen absolutament res a veure amb la de la protagonista, llavors ella vol fer les coses bé, no? Com penso que volem fer la majoria de les persones, ella té en compte, no? A la persona que treballa per ella, li paga, amb tota seguretat, li paga el que li ha de pagar per conveni, la té assegurada, fins i tot s'ofereix a donar-li diners quan pensa que ho pot necessitar, és a dir, i fa tot allò per ajudar-la. Però la seva relació és vertical. Llavors, aquesta diferència estructural a nivell socioeconòmic defineix les relacions que mantenim amb els altres, que no són volgudes ni conscients, no? Sinó que sovint són instintives i inconscients. No? La decisió tan radical que pren al final de la pel·lícula no passa per la raó, no? Sinó que passa per la seva situació concreta i per la forma en què es relaciona amb la protagonista. Però crec que això és fonamental. A mi el cinema que m'agrada és el cinema que mostra les contradiccions dels éssers humans, no? Que intenta comprendre la natura humana i que no... Però si no sempre estem a un pas de caure amb el clitxé, amb l'estereotip, no? I això provoca una distància, o jo com a espectador sempre sento una distància respecte a una pel·lícula que simplifica la realitat. Sent una pel·lícula tan femenina però escrita per un home, vau incorporar, o per dos homes si no recordo malament, vau incorporar una guionista femenina. Què va aportar, tenint en compte això que dèiem, que és una pel·lícula que ja ho porta en el seu nom, la feminitat absoluta? Sí, era una qüestió bàsica a la pel·lícula, era un propòsit, de fet, de partida. I llavors, quan la pel·lícula ja era una realitat, quan ja sabien que arrencarien la producció en 3 o 4 mesos, ja ho havíem parlat amb el productor, amb el Carles Pastor, la necessitat d'incorporar una guionista que fos una dona perquè inoculés a la història un punt de vista femení, no? Femení, i també volíem, també era una cosa per mi interessant que fos mare, no? Per les circumstàncies que es narren a la pel·lícula. Pensava que era un punt de vista que, sens dubte, el Jesús Méndez Cestero i a mi, que eren els dos guionistes originals, si no se'ns escapava, sí que hi havia alguns aspectes que segurament no havien tingut en compte, i així va ser. La Mireia va portar una... No va ser un canvi substancial d'essència del guió, però sí que va portar alguna cosa molt important, que és una mirada des de la seva interioritat, no? La pel·lícula, sobretot, el que procura és retratar un procés intern. La pel·lícula està vertebrada entorn a dos grans processos. Un és els primers 45 minuts de la pel·lícula i l'altre són els 45 minuts restants. I aquestes dues parts els que narren és un procés interior que es va generant amb ella fins a prendre una decisió que serà cabdal en cada una de les dues parts. Llavors era molt important que aquesta gestació interna, no? Aquest trajecte psicològic que té el personatge estigués molt ben mesurat, perquè a la fi és el que atrapa l'espectador. Jo crec que a la pel·lícula hi ha dues pel·lícules. Hi ha una pel·lícula que està a la superfície, que és la que narra els fets, i després hi ha una pel·lícula, diguem-ne, subterrània, no? Que es va articulant d'una manera més vetllada i que va emergent a mesura que avança el metratge, decantant el sentit final de la pel·lícula, i que a mi és la que més m'interessa, no? I que té a veure amb aquest procés de gestació d'una decisió que serà cabdal per a la protagonista. Sense revelar el final, però sí, volíeu donar-li un final, diguem, optimista d'empoderament a tot el procés que passa? Hi ha una lluita amb ella, des del primer moment.
no? És la història d'una dona que lluita, està subjugada per un sistema i s'enfronta a aquest sistema. El que passa és que ho fa primer des d'una posició de resignació o de feblesa, que ella sap, i a poc va prenent una determinació, no? Que li porta a la confrontació. El que passa és que sempre ho fa d'una manera silenciosa, tal com és el personatge. És un personatge humil, és un personatge que no crida, és un personatge que no es baralla, és la seva perseverança, no? És un personatge que no dona el seu braç a tòrcer, no? I que malgrat que tot li va en contra, ella decideix anar fins al final. Llavors, en aquest sentit, sí que és una pel·lícula d'empoderament, perquè al final hi ha una dona que no es doblega, no? O no accepta les regles del joc, no? Que han determinat la seva condició, sinó que arriba fins al final. El que passa és que ho fa amb aquesta voluntat, no? De reivindicació personal, no? Jo crec que la lluita no és tant una lluita femenina, que també ho és, però és una lluita de l'individu, no? Enfront d'una societat que no li garanteix unes capacitats, uns drets per unes determinades circumstàncies, no? Que en aquest cas és el fet de ser dona, de ser pobra i de ser migrant. Llavors ella porta fins al final aquesta lluita, i a mi el que més em seduïa és que aquesta lluita no és una lluita intel·lectualitzada, no és una lluita conscient, és a dir, ella no va prenent una decisió de rebel·lió a mida que avança el metratge de forma meditada, sinó que neix de la seva biologia. O sigui, fins i tot ella la descobreix. Ella descobreix una força dintre seva que desconeixia. O sigui, una persona que durant tota la vida s'ha posat al servei dels altres, al final pren la decisió de posar-se ella en primer terme, no? De reivindicar-se, no? I per això utilitza tots els mitjans que té al seu abast. I l'últim reducte de resistència és el seu propi cos.